Què tal, com estan? Gràcies per seguir-nos des de la vostra televisió de proximitat. Els saludem des del cor d'Europa, des de Brussel·les. Avui el programa el fem des del Parlament Europeu per diferents motius. El primer, perquè és evident que el cas català ja no és només un afer intern d'Espanya. Segurament no ho ha estat mai, però l'1 d'octubre va significar per Europa un abans i un després. No s'ha reconegut de manera oficial des de la Comissió Europea, però les mostres de preocupació pel que va passar han arribat des de molts estats. Hem vingut a Brussel·les perquè els catalans es fan moltes preguntes i no arriben les respostes per allò de considerar-se un afer intern. Els catalans som ciutadans d'Europa, hem anat a les urnes quan s'han convocat eleccions europees i, per tant, per a molts no és de rebut que aquells que han estat escollits a les urnes ara no vulguin prendre cartes a l'assumpte. Hem vingut a Brussel·les perquè aquest és també el compromís del periodisme de proximitat amb la causa catalana, tant si es defensa l'independentisme com si no. Hem convidat a 6 eurodiputats catalans que representen les forces polítiques de l'arc parlamentari català. Ens preguntem, els preguntarem, si la construcció europea ha d'estar exclusivament en mans dels estats i, per tant, acceptem el rol d'anar a votar cada 5 anys i punt, o bé si estem davant d'una demanda ciutadana cada vegada més estesa que reclama poder decidir el seu futur polític i prendre partit de les grans decisions. Fins a quin punt la política està oberta a acceptar les noves exigències socials? Potser és que la societat avança més ràpid que no pas la vella política? O potser cal més sinceritat i reconèixer que realment és molt difícil prendre decisions que poden malmetre relacions diplomàtiques i econòmiques? Comença aquest especial Pros i Contres des de Brussel·les. Benvinguts. Hem convidat, com els dèiem, a 6 eurodiputats. Ramon Tremosa, benvingut, és eurodiputat pel PDeCAT. Juntament amb Raül Romeva ha estat un dels eurodiputats més compromesos amb la defensa del català i de Catalunya davant de la Unió Europea. Jordi Soler, benvingut. Gràcies per ser aquí. Eurodiputat per Esquerra Republicana de Catalunya. És també alcalde de Caldes de Montbui i secretari de Relacions Institucionals d'Esquerra. Teresa Jiménez Barbat, benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos. És eurodiputada integrada a la delegació de Ciudadanos Europeos dins el grup de l'Aliança dels Demòcrates i Liberals per Europa, ALDE. Javi López, benvingut. Gràcies per ser aquí. Eurodiputat del PSC-PSOE. És el més jove dels diputats escollits a Espanya durant les eleccions al Parlament Europeu del 2014. És secretari de Política Internacional i Europea del PSC i secretari general adjunt de la delegació socialista espanyola al Parlament Europeu. Ernest Urtasun, què tal, com estem? Gràcies per ser aquí. És el portaveu d'Iniciativa per Catalunya Verds, és portaveu també de Catalunya en Comú i eurodiputat dins el grup Els Verds. El 2014, Urtasun va substituir Raül Romeva com a cap de llista de les eleccions al Parlament Europeu. I finalment, Francesc Gambús, gràcies per ser aquí també. Un plaer. És eurodiputat independent pel Partit Popular Europeu, que és el grup majoritari a l'Eurocambra. Bé, senyors i senyora, tenim alguns temes importants sobre la taula. Intentem desgranar-los pam a pam una mica, agafant-nos a la introducció que fèiem abans de començar. Durant els propers minuts posarem aquestes qüestions sobre la taula, però m'agradaria començar per parlar d'aquesta Europa que ha crescut com una associació d'estats basada en la seva projecció internacional amb dos pilars fonamentals, que és la democràcia i la pau al món, i que, de fet, ho ha intentat promocionar des dels segles pels segles. I algú es pregunta si tot això, amb el que ha passat a Catalunya, es qüestiona i de quina manera es qüestiona. Qui vol començar? Bueno, una altra... Està qüestionada? Bueno, jo diria que evidentment és una associació d'estats perquè la funden estats, amb una voluntat d'anar més enllà d'una simple organització estatal i de configurar-se amb uns Estats Units, i estem a mig camí i en un període, diguem-ne, de crisi de creixement, on el cas català apareix entremig. No és l'únic element que fa reflexionar sobre el que passa a Europa el cas català, però és un més... I quin altre element hi ha? No, vull dir, hi ha el cas català, però tens el cas hongarès, tens el cas polonès, tens la crisi econòmica i com aquesta Unió ha estat incapaç de donar segurament les respostes a temps per poder-la resoldre, la crisi social que ve aparellada, la crisi d'identitat dels europeus, la crisi de manca d'identificació dels europeus amb el projecte actual, que no segurament amb el projecte potencial. És una suma de moltes, crisis. Sí, és que és on som. Ah. És on som. Bé, jo crec que la resposta de l'Europa oficial, almenys l'oficial, al cas català, el que ha evidenciat és que
la Unió Europea és poca cosa més avui en dia que una suma d'estats. I cal recordar que els pares fundadors, dic pares i no mares perquè tot eren homes, no s'hi van posar per això. S'hi van posar per fer una Europa d'estats, però també de pobles i de ciutadans. I, per tant, el fet de que aquesta Europa oficial hagi donat l'esquena a una reivindicació purament i essencialment democràtica, com és poder decidir a les urnes el futur d'un col·lectiu, d'un poble, el que demostra és que l'interès número un de la Unió Europea és protegir els interessos dels estats, i és igual si aquesta protecció va en detriment dels drets fonamentals de la ciutadania i també, per què no, dels drets dels pobles. Naturalment, la Unió Europea es munta a partir de les nacions europees. Això és normal. Jo crec que molts dels que estem aquí tenim una gran il·lusió en tenir una Europa que sigui una pàtria per tots. I jo crec que a això anem. Què pot fer que el cas català? Bé, el cas català, com ha dit el company Gambús, és un cas més dels que ara estan fent plantejar moltes coses a la Unió Europea. Però crec que, malgrat tot el que hem passat, tot el que hem patit, sobretot els que no som nacionalistes a Catalunya, aportem coses interessants al debat d'Europa. Perquè... O per exemple, què? Per exemple, doncs, veure com determinades corrents, que en algun moment doncs, no se'ls donen la suficient importància, poden desembocar en processos tan perillosos, tan desestabilitzadors per la idea d'Europa com ha pogut ser el cas a Catalunya. Jo crec que això és... hi ha molts ensenyaments que treure d'això i crec que en els pròxims anys veurem tot el que ha pogut donar per aquest debat el cas de Catalunya. Senyor Tassu. Jo crec que Europa s'ha construït, sembla, amb una doble dinàmica. Hi ha una dinàmica interestatal, que és la principal, perquè al final la Unió Europea és una organització internacional que, diguem-ne, els accionistes, els socis, són els estats membres. Però és veritat que té una dinàmica que se n'hi diu comunitària, que té a veure amb el funcionament de les institucions que són pròpies de la Unió Europea, que no són simplement els estats. No? És veritat que en els darrers anys aquesta doble dinàmica ha quedat desequilibrada en favor de la dinàmica intergovernamental. Tenim unes institucions comunitàries i particularment la Comissió Europea políticament més feble del que havíem tingut en altres anys, i això es nota en algunes coses. No? Per tant, crec que aquest sí que és una anàlisi que hem de fer. Crec que si la pregunta és avui en dia la Unió Europea està més intergovernamentalitzada que fa uns anys, jo crec que la resposta és que sí. Llavors, si arribem al cas català, jo el que sí que crec que és important és que cadascú pot tenir la percepció de que cregui en relació al que ha sigut l'actitud de la Unió Europea. A mi no m'ha sobtat, perquè amb una dinàmica més interestatal és normal que els estats es protegeixin entre ells. Per tant, no m'ha sobtat un cert immobilisme que tots hem criticat, perquè tots hem demanat, diguem-ne, una certa mediació europea, però no m'ha sobtat. El que sí crec que seria un error és desprendre'n d'això una certa, com a conseqüència, una certa proposta política de que a Catalunya ja no ens interessa aquesta Unió Europea. El futur de Catalunya és a la Unió Europea i jo, que sóc un europeista... I potser s'ha instal·lat una mica aquesta sensació, sí, que no interessa l'Europa que tenim ara. El que vull dir és que jo, que sóc un europeista convençut, perquè sempre he sigut molt crític, crec que fins i tot a la campanya electoral de 2014 probablement vaig ser el més crític amb la Unió Europea, però crec que seria equivocat que de tot aquest procés en sortís un moviment euroescèptic a Catalunya que volgués instal·lar que a Catalunya no ens interessa la Unió Europea. No, el que hem de fer amb la Unió Europea és ser-hi per influir-hi i transformar-la des de dintre. I, per tant, sí que em preocupen algunes manifestacions de dir, bueno, amb el que ha passat ja Europa no ens interessa. Això com a país és un error. Senyor López. Sí, el que es veu a les enquestes, als estudis sociològics que fa més la pròpia Generalitat, és que els partidaris de la independència ha caigut durant els darrers mesos la seva confiança a la Unió Europea. Això no ha passat amb la gent que no en som, de partidaris. Això és el que diuen les enquestes. Per què passa això? No? I aquesta és la gran pregunta. El meu parer és que durant anys s'han construït i projectat unes expectatives sobre la resposta que anava a donar a la Unió Europea al cas català i a la possible independència de Catalunya, totalment irreals i bàsicament basada en objectius partidistes de Catalunya. Es va dir que la Unió Europea mediaria i forçaria perquè hi hagués un referèndum d'independència, es va dir que la sortida d'Espanya no comportava la sortida de la Unió Europea, es va dir que en darrer cas sempre interessaria el mercat català i la importància de Catalunya a Europa. Es van dir una sèrie de coses, jo ho recordo ben bé. Es va dir fins i tot a la campanya electoral de l'1 d'octubre que ja havia dit la Comissió Europea que acceptaria els resultats. I fruit d'aquestes projeccions
irreals, i s'han demostrat després durant els darrers mesos irreals, hi ha molta gent que sent legítima frustració amb el que ha anat passant. La Unió Europea no només és un club d'estats, és cert, i nosaltres voldríem que anéssim construint un projecte cada cop federal, però el que és cert és que la resposta que s'ha donat des d'Europa al cas català no només ha estat als estats igual. Hi ha el Parlament Europeu, van fer un debat aquí, i els grans grups parlamentaris, que no són els estats, van dir coses força similars als estats. Algunes matisadament diferents, però molt matisadament. I la Comissió Europea, que no són els estats, també van dir una cosa similar. O sigui, sí, tots els estats europeus i les institucions comunitàries, la Comissió Europea, els grans grups parlamentaris i el Parlament Europeu diu coses similars, alguna cosa nosaltres també hem de reflexionar. I l'última cosa és, el que van dir és, amb un problema polític cal negociació política. Però és consustancial a la idea d'Europa, no només el principi democràtic, sinó l'estat de dret, i que no es poden desvincular l'un de l'altre. Ara anirem a aquesta resposta política que s'ha trobat a faltar. Senyor Tremosa. A veure, no estic d'acord amb el que ha dit el Javi, no? Perquè, per exemple, si tan segurs esteu de que tots els grups polítics i tots els estats pensen el mateix, per què no es va deixar votar una moció en els diputats del Parlament Europeu sobre Catalunya? Perquè sempre que es fa un debat és perquè el dia següent es vota una moció, perquè segurament hauríem entrat una esmena que hagués dit condemnem la violència de la policia espanyola a Catalunya. Això ho va dir el meu grup també. Sí, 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 hauria obtingut una majoria de vots i segurament hauríem posat una altra esmena nosaltres que hauria dit demanem a l'estat espanyol que reconegui un problema polític i obri negociacions amb el govern legítim de Catalunya, que és el més legítim de la història, perquè el 27 de setembre gairebé 2 milions de catalans van votar partits independentistes. Doncs també hauria tingut una majoria d'eurodiputats, no? I, per exemple, en el meu grup liberal, el senyor president Verhofstadt va fer una intervenció en clau de Flandes i Valònia, ignorant una majoria d'intervencions d'eurodiputats liberals en el dia anterior a Estrasburg, que havia anat amb aquesta línia de criticar la violència i demanar diàleg polític, no? Després també, clar, havíem pensat, i és veritat, ara s'ha tancat a Catalunya la possibilitat d'una via escocesa. Escòcia, el Parlament escocès amb menys diputats i amb menys percentatge de vots, havia obtingut un mandat democràtic per fer un referèndum l'any 2011, que es va fer l'any 2014, i a Catalunya pensàvem que això era possible. La Comissió Europea, si hagués guanyat el sí en el referèndum de 2014 a Escòcia, hauria acompanyat les negociacions, perquè ja estava preparada, que hi hauria hagut entre Londres i Edimburg. I clar, ara veiem que a la Unió Europea hi ha països on es poden fer referèndums, hi ha països que no. Hi ha països on s'envia la policia a reprimir votants, hi ha països que no. Hi ha països on s'empresona sense judici. Sense judici, perquè hi ha presó preventiva, però no hi ha hagut judici. Amb falta de garanties totals, exdiputats d'aquesta casa, que són ministres o consellers d'un govern democràticament escollit, per uns delictes que està per veure si s'han d'aprovar i que poden estar 4 anys en presó preventiva, afrontant penes de 35 anys, i això, si a tu et sembla normal, doncs a mi no em sembla normal. I en aquest sentit, espero que el 21 de desembre la societat catalana respondrà adequadament als partits que han donat suport en aquesta repressió. Sí, permeti'm, senyor Tremosa, abans d'anar a parlar amb les persones empresonades, perquè és una qüestió, la qüestió judicial, amb la comparació que s'ha de fer ara entre Bèlgica i Espanya, que ja hi arribarem, però permeti'm que em posi una mica a la pell dels ciutadans, no? Que moltes vegades es fan ja grans preguntes de quina és la realitat europea. Molta gent es pregunta, realment en aquesta casa, aquí a Brussel·les, al Parlament Europeu, què s'hi fa, què s'aprova, quines lleis arriben als estats, no? Què compleixen els estats, què no compleixen els estats. Si ja es fan aquestes grans preguntes, llavors veuen, quan arribi una crisi econòmica, que hi ha unes corredisses per salvar estats, per salvar entitats financeres, i, en canvi, quan hi ha crisis socials, l'arribada de refugiats i immigrants sirians, centenars de morts al mar de la Mediterrània, el cas català. És a dir, la traducció és que quan passa una crisi social no hi ha corredisses. Llavors es considera que això és un afer intern. En canvi, quan hi ha una entitat financera espanyola que està en perill, o grega, o qui sigui, tothom corre per salvar aquella entitat financera. Algú ens ho pot explicar, això? Per què és així? I si ha de ser així? No, aviam, jo crec que no és sempre una dinàmica afer intern o afer intern. És a dir, jo, per exemple, amb la qüestió de la crisi financera, no crec que les institucions europees consideressin que era un afer intern. Crec que es va agafar la paella pel mànec i la crisi financera es va gestionar amb instruments. Fins i tot es van crear instruments ad hoc a escala de la Unió Europea per gestionar-la, com va ser el mecanisme europeu de solidaritat financera. Precisament perquè la gestió no va quedar
Llavors, de portes cap enfront. Llavors, jo crec que a vegades la Unió Europea també gestiona, des d'un punt de vista del que són les seves institucions, qüestions com la crisi financera, i ho fa malament, eh? I jo he estat molt en desacord amb com es van fent les coses, no? I amb la qüestió dels refugiats, per exemple, aquí jo sí que introduiria un matís. La crisi de refugiats és molt poc responsabilitat de les institucions europees. La crisi dels refugiats és fonamentalment una responsabilitat dels diferents governs nacionals, particularment alguns com el govern del PP a Espanya, que s'han negat a ni ajudar al rescat al mar, ni l'acollida de refugiats, etc. Vull dir que la crisi de refugiats i la percepció que té la gent té poc a veure amb el projecte europeu, m'atreviria fins i tot a dir. Perquè fins i tot des de la Comissió, des del Parlament, s'han proposat coses que després els estats no han volgut acceptar. Però sí que hi havia un repartiment dels refugiats i dels immigrants que no s'ha complert. Exacte. Que aquest repartiment... Exacte. Llavors, aquest repartiment, per exemple, és una cosa que va proposar la Comissió i que vam votar nosaltres, que era un element positiu. I, en canvi, això els governs no l'han pogut complir, entre ells el govern del PP. No? I, per tant, aquesta dinàmica també existeix. No, llavors, sobre el que deia el Ramon ara, no, el volia precisar. A veure, encara que haguéssim fet un text, jo fins i tot no era partidari o sigui, m'hagués agradat que el Parlament Europeu s'hagués manifestat amb un text, no?, i que hagués condemnat la violència de l'1 d'octubre, etc. Però també hi hem d'introduir una dosi de realisme. Un text no hagués estat favorable a les posicions del govern ni a la unilateralitat. Vull dir que hi ha unes majories al Parlament que a mi no m'agraden, però són les que són. Vull dir, jo estic molt orgullós de pertany a un grup parlamentari, com en Jordi Soler, els Verds, Esquerra, Aliança Lliure Europea, que probablement va tenir la portaveu l'Escà Keller en el debat de Catalunya, que va fer, diguem-ne, el discurs amb més sensibilitat cap a la gent que va patir la violència l'1 d'octubre, amb més sensibilitat cap al dret a decidir, etcètera, etcètera. Vull dir, no va ser el cas de Verhofstadt, per exemple, líder dels liberals, que va fer un discurs de tancar files amb el PP, no? I ho dic també perquè la gent ha de ser conscient que el Parlament Europeu, que sí que és una casa que té més sensibilitat amb algunes coses, però també hi ha unes determinades majories, eh? I és veritat que la majoria actual en el Parlament Europeu, pues, tot el que ha passat en els darrers anys, pues, probablement hi ha una majoria de tancament de files cap al govern del PP, ens agradi o no ens agradi, eh? I que, de totes formes, en relació als debats aquests, normalment el primer debat, tant en el cas de Polònia com en el cas d'Hongria, no s'ha traduït mai en una resolució. Sempre es té tendència a dir, bueno, hi ha hagut un fet, hi ha el primer debat, es continua observant el fet, i si hi ha d'haver-hi altres debats, acaben arribant les resolucions. Jo crec que, en aquest sentit, la casa va operar, com opera normalment, Unió Europea endins. És veritat, podríem posar ara sobre la taula, escolta, si això hagués passat a la República Democràtica del Congo hi hagués hagut debat i resolució, sí. Però quan han passat coses d'aquestes dintre de la Unió Europea, normalment la dinàmica no és debat i resolució immediata, tres dies després del primer fet noticiable per les institucions. Jo vull ser una mica més optimista, jo no crec que sigui això tan separat, la gestió d'Europa, la gestió dels estats, sinó que anem avançant a una harmonització de tot aquest tipus de competències. Hi ha moltes coses que encara són dels estats. Després també hi ha moltes qüestions com aquesta de la immigració que ha posat sobre la taula molts aspectes que tampoc havíem pensat mai, que tenen que veure amb les dinàmiques de les migracions, amb les polítiques de cada estat sobre la immigració. Aquí tenim molta feina que fer, però jo crec que tots estem perquè totes aquestes decisions es prenguin de manera consensuada a tota Europa, el repartiment dels refugiats, etc, etc. Després, incidint una miqueta amb el que ha comentat en Ramon Tremosa, aquí s'estan parlant de moltes dates. Jo, la veritat, la que tinc amb el cap en aquest moment és la data del 7 de setembre, quan es va decidir que la Constitució, l'Estatut ja no servien i, bé, el que vam veure va ser diguéssim, un cop d'estat tou o postmodernista, que diuen alguns, però que el resultat va ser l'esclafament dels drets i llibertats de la més de la meitat de la població catalana. I això és una cosa que també són dates que també a Europa tindrien que ser molt més conscients. No sabia que els cops d'estat es fessin en parlaments, en majories parlamentàries, sí, avalades per votacions a les urnes. Deu ser una nova versió del concepte cop d'estat. Pues ja, en tot cas, jo el que volia incidir és en la qüestió de per què quan hi ha una crisi financera tots a córrer i quan la crisi és política o social doncs no hi ha cap pressa. No? A veure, jo em considero encara, i després de tot el que ha passat i després del bany de realisme que ens hem hagut de fer, un europeista, un federalista europeu, però després de dir això he de dir que constato que l'Europa política no existeix. I aquest és el gran problema en aquests moments de la Unió Europea. No existeix perquè les institucions supraestatals, comunitàries, que haurien de defensar,
l'interès general europeu, l'interès que està per sobre dels estats, també l'interès de la ciutadania europea, no fan aquest paper. Han decidit no complir amb el paper que els atribueix als tractats europeus, que és precisament aquesta defensa d'aquest interès comunitari. I jo crec que això és un error, enorme. Això és un error enorme perquè ens posa amb els federalistes, no?, europeus, amb una dificultat molt gran a l'hora d'explicar, bé, però és que a part dels estats hi ha d'haver un projecte polític, és a dir, a part del projecte polític de cada estat hi ha d'haver un projecte polític en comú. I això és el que hauria d'estar defensant en aquest moment el senyor Juncker, per exemple, quan hi hagi una crisi social, una crisi financera o una crisi política. Hi ha d'haver aquesta visió europea. Però Jordi, no la veiem per enlloc, malauradament. Volia fer una pregunta, però dic que puc estar d'acord amb moltes de les reflexions aquestes, però com a europeistes crítics crec que el projecte que hem d'articular des de Catalunya és de transformació d'aquesta Unió Europea. No de voler-ne sortir, jo crec que amb això estem d'acord. No? Ho dic perquè jo us ho veig, a mi no m'ha agradat que Carles Puigdemont proposi fer un referèndum per sortir a la Unió Europea. Crec que és un error. Nosaltres, que som molt crítics amb la Unió Europea, el que hem de fer com a país és incidir per canviar. Però jo crec que amb això estem d'acord. Bé, jo aquí he de dir que, evidentment, no seré jo qui m'ho posi als referèndums, no? Qui m'ho posi a que la gent decideixi a través de la Però que la teva visió crítica no és sortir de la Unió Europea. No, no, la meva visió és aquesta Unió Europea, i perdoneu que soni així una mica potser pedant, però aquesta Unió Europea necessita algú a dins de les institucions per canviar-la. Perquè, si no, la dinàmica farà que aquest projecte polític dels pares fundadors, aquella visió europea, s'esllengueixi, vagi a nòrrit. Proposen una reforma de la Unió Europea tal com la tenim concebuda, però no hi ha les majories perquè això sigui possible, tampoc. És a dir, és com canviar segons quines dinàmiques polítiques a Espanya, no? És a dir, de moment no hi ha majories, ni per un federalisme a Espanya, ni ara sembla tampoc per una independència de Catalunya, fins que el govern de torn no ho permeti. Per tant, estem molt lluny de poder reformar tot això. Sí, sí. Javi. Aleshores, sí. El que cal és intentar apropar-nos al sentit de la realitat, no? A l'espai que operes políticament, a Espanya o a Europa, quines passes es poden donar cap endavant. Jo ja l'entenc, sí. però escolti, quan hi ha 2 milions de persones a Catalunya que estan per una causa i que no poden ni votar... Votarem el dia 21. No poden votar en un referèndum perquè no se'ls hi permet, però l'Estat tampoc ho permet acordar. Que passen coses i que Europa tampoc dona cap resposta. El problema que hi ha aquí és que... Quina és la visió que té la gent de tota aquesta situació? Jo crec que ja ho he dit abans, la visió que té la gent també ha estat construïda en base a dir això a qualsevol lloc es faria de forma diferent. I això no és cert. Pot agradar més o menys, i és molt legítim voler que hi hagi un referèndum d'autodeterminació, però qualsevol altre espai polític unilateralment no es pot organitzar un referèndum d'autodeterminació. No, jo voldria afegir algunes coses, no?, sobre el que cal fer a Europa. Hi ha hagut sentències d'aquest tipus, oposicions judicials d'aquest tipus, a Itàlia o a Alemanya, i a França jo crec que ja sabien que no cal que hi hagin, sabríem la resposta que es donaria. I tot això vol dir que hem de poder apropar-nos al que passa al voltant i assumint que potser el que és vist com interès general per a Europa de vegades no coincideix amb l'interès general que nosaltres tenim. O l'interès que nosaltres tenim. I el que és vist avui per molta gent, diguem, de forma justa o injusta, però de cara enfora i fora de Catalunya, el que està passant dins de la lògica de replegament, que és vist com una amenaça. I sobretot amb el potencial que pot significar que hi hagi un nou país, una ampliació interna, una secessió, una independència, que pugui tenir rèpliques a d'altres països. Això pot semblar just, pot semblar injust, o pot semblar irreal, però això és tal com és vist des de fora. I per això jo el que reclamo és, quan parlem del que pensa la Unió Europea, el que pensa la diplomàcia europea, el que pensa la resta d'estats, més enllà de les nostres legítimes polítiques posicions que tinguem a Catalunya, que intentem explicar per què se'l pensa el que es pensa i per què ens s'apropa al fet català la gent d'aquesta forma. I perquè, a més, ara la Unió Europea té un cert moderat optimisme. Després d'un any 2016 duríssim, amb la victòria de Trump, que va afectar molt la Unió Europea, i la primera sortida, en forma de referèndum també, de Gran Bretanya, d'un país membre de la Unió Europea, ara es disposa a
donar passos endavant després d'eleccions importants durant aquest any 2017 en matèria de seguretat i defensa i política exterior, de governança de la moneda única, que bona part dels problemes que hem tingut durant els darrers anys, també el sistema bancari és perquè estava incomplerta, i alguns tímids, però alguns passos en matèria de dimensió social, com el pilar social. I estem centrats en això ara mateix. Sí, a veure, la Unió Europea és una suma d'estats on hi ha molts països que fan referèndums de manera ordinària. No? Per exemple, l'any passat, Holanda va votar sobre, via referèndum, que va organitzar el govern, sobre si s'havia de fer un tractat de lliure comerç amb Ucraïna, que va sortir que no. O, per exemple, Dinamarca va votar en un altre referèndum si s'havia d'avançar en una cooperació judicial reforçada amb la Unió Europea, que va sortir també que no. No? També, és a dir, els catalans estem exposats a un cert nivell de democràcia, on hem vist, per exemple, a Suècia votar dues vegades que no a l'euro, però potser més endavant voten que sí. O també Dinamarca ha fet aquest tipus de votacions, i per tant, clar, llavors, quan hi ha una majoria, per exemple, jo vaig llegir el diari El País fa un mes, que deia que el 82% dels catalans volien un referèndum sobre la independència de Catalunya, i això inclou una gran part dels votants del no, no? Per tant, demanar un referèndum no pot dir-se, heu estat ingenus catalans perquè volia un referèndum, quan és el que va de cada dia. Jo no demanar-lo, Ramon. Deixeu-me acabar. És a dir, quan ara és un mandat, perquè, per exemple, en Comú Podem ha guanyat eleccions generals les dues últimes a Catalunya amb la bandera del referèndum vinculant, cosa que jo celebro molt, no? I pel qual sempre hem estat d'acord nosaltres. Potser la unilateralitat és l'única manera de forçar la bilateralitat, perquè, a més, Escòcia ho van fer així. A Escòcia hi ha la compareixença de diputats de laboristes al Parlament de Catalunya, fa 2 anys, que van reconèixer, igual que l'S&P, que si Cameron no hagués acceptat de pactar el referèndum, ells l'haurien fet unilateralment. Això està a les actes del Parlament de Catalunya. I hi ha els noms i cognoms dels diputats laboristes i de l'S&P i Tories escocesos que van reconèixer això. I, per tant, nosaltres vam fer com els escocesos, intentar, amb una majoria més àmplia, parlamentària i popular, a veure si era possible pactar-ho. 18 vegades el Congrés dels Diputats ha dit que no a un referèndum vinculant. Una majoria del Parlament de Catalunya va procedir d'aquesta manera amb la resposta que hem vist. No? Però, en tot cas, un referèndum no té per què ser dolent. El Vicent Partal ha fet una llista dels 42 referèndums que hi ha hagut a la Unió Europea sobre moltes coses en els últims anys. Per tant, els catalans, com a membres de la Unió Europea, demanden també referèndum. I això, diria jo, que no pot ser criminalitzat. I acabo una altra cosa. La Unió Europea té una crisi, per mi. El càncer de la Unió Europea és l'incompliment de la llei europea. La Unió Europea és impotent per imposar el compliment de la pròpia llei en molts estats membres. I, per exemple, l'any passat la Comissió va obrir 1.000 expedients als estats membres per no transposició de directiva comunitària, que, per cert, Espanya és la primera amb més incompliments, pràcticament amb un centenar d'expedients. I això fa, per exemple, que la crisi de la Unió Europea sigui percebuda en els països nòrdics de manera transversal, no només en els partits euroescèptics, sinó jo em trobo diputats socialistes, liberals, conservadors, en el nord d'Europa, que diuen que no els agrada aquesta situació. No? Quan Itàlia rescata amb diner públic Montepaschi, o Espanya regala el pastor al Santander prometent-li 5.000 milions de crèdits fiscals addicionals als que ja té, està utilitzant diner públic per salvar bancs, quan al nord d'Europa no s'utilitza diner públic per salvar-los, i això trenca el level playing field. I tots els partits alemanys, els verds, els socialistes, els conservadors, els liberals, han criticat això. D'aquesta manera no seguirem fent la Unió Europea. Per tant, la crisi de la Unió Europea s'ha de buscar en els estats que incompleixen la normativa europea. Bé, després de sentir aquesta apologia de la unilateralitat per part del senyor Tremosa, que en Roman Paladino vol dir aquesta llei no m'agrada i me la salto, en fi, no tinc més comentari que fer. Respecte, sí, m'interessa quan vostè ha mencionat que hi ha 2 milions de persones a Catalunya que han estat decebudes, per Europa. Com ha dit el meu company Javi López, amb un eufemisme molt, molt polític, que és a les projeccions irreals que s'havien fet. Jo el que voldria preguntar, ara que tinc l'ocasió, que estic aquí al bloc constitucionalista... aquí no hem muntat cap bloc, eh? Estic fent una broma, evidentment. Sí, però com que a vegades em llancen alguna pedreta... Jo voldria preguntar, tot això han sigut projeccions irreals que deia el Javi o ha sigut mentides directament? Vull dir, per què nosaltres sabíem que no era possible, que no voldrien una Catalunya independent, que no interessa a Europa, que ens farien fora?
I ells continuen dient això? Ha sigut, han mentit a l'electorat? No, perquè aquests 2 milions de persones tenen que saber que els han enredat absolutament. I ningú diu que estigui traient. Jo aquí vull afegir una cosa. Aviam, les democràcies avançades pacten les coses, acorden les coses, acorden també els referèndums. Les democràcies febles o en decadència atonyinen a votants. Sí. Nosaltres ens pensàvem... vam veure com atonyinaven votants, eh? Em sembla que les imatges són prou explícites. Quina sort, aquest dia. Nosaltres ens pensàvem que l'estat espanyol, home, potser una democràcia de les més avançades no, però no ens pensàvem que fos una democràcia amb els peus de fang que ens ha mostrat que té. Per tant, això de les projeccions irreals o de les... en fi, de les previsions que s'havien fet en el marc d'un sistema democràtic que pensàvem que a les qüestions fonamentals, els drets fonamentals, els drets civils, les llibertats col·lectives, estaven donades per descomptat, estaven consolidades, i hem vist que no. Per tant, ara ja hem passat per aquesta experiència. Ja sabem millor qui tenim a davant. Tenim a davant una democràcia en decadència, on els drets civils i algunes llibertats estan en perill. I davant d'això, clar, el que no pots fer és esperar-te, amb els braços creuats, que aquesta democràcia per si sola arribi a uns nivells de consolidació com les democràcies més avançades, mentre el teu projecte polític, per si de cas, el deixes en un calaix. No, no. Tu el que has de fer és ser fidel al teu projecte polític i encara més quan està avalat per un mandat democràtic. Per tant, si estem en un estat feble des del punt de vista democràtic, home, mirem totes les vies per arribar a poder aplicar el nostre programa, que és la situació que és molt legítim, perquè al final estem parlant d'una cosa tan senzilla com votar i deixar votar. Ara estem en una situació que el govern català, que es diu legítim, defensa que té una majoria parlamentària independentista. La pregunta és, després del 21 de desembre, si torna, posem per cas, que torna a guanyar una altra majoria independentista, què ha de passar? I també els demano la mateixa visió si passa a l'inversa. És a dir, com s'ha de comportar Espanya, com s'ha de comportar Catalunya i el govern que surti? A veure, jo puc dir que el que crec que sobretot no cal fer. Aviam, jo a veure si m'hi s'explica. Crec que hi ha hagut molta gent aquests darrers anys que ha sortit al carrer a demanar la independència a Catalunya, unes manifestacions massives. Jo no sóc independentista, per tant, jo no m'hi conto, però reconec que és bestial la mobilització que hi ha hagut. I llavors, la política té l'obligació de donar una resposta a aquesta gent. Això és claríssim. I l'ha donat? Aquí vaig. Llavors, jo crec que la majoria parlamentària i el govern ha comès alguns errors, perquè ha volgut donar una resposta a aquesta gent, i jo ho entenc que hagi volgut donar una resposta a aquesta gent, perquè hi havia molta gent que volia la independència, però crec que la resposta que s'ha donat ha estat més pensada en clau de donar una resposta fàcil, ràpida i que la gent li agradés, que no pensant en les condicions i la correlació de forces que hi havia exterior tant a l'Estat com a Europa. I aquí és on situo l'error de la unilateralitat. Crec que l'haver explicat el 27S, que en 18 mesos es feia la independència unilateral, era una resposta molt ràpida, molta gent que sortia, però tenia molt poca aplicació fora. Llavors, què crec que s'hagués hagut de fer? I m'agrada pensar en el futur. Què crec que hem de fer en el futur? Doncs també ser conscients que els que volem un referèndum, jo m'incloc, perquè jo el defenso i l'he defensat sempre, com deia el Ramon, nosaltres vam guanyar 2 eleccions portant el referèndum al programa, crec que hem de ser capaços també de dir que amb una correlació de forces actual dintre de l'Estat i dintre de la Unió Europea, la que hi ha actualment, és molt important que a Catalunya construïm grans majories, que expliquem que guanyar el dret a poder decidir lliurement sobre la independència o sobre un nou encaix en Espanya, que és el que jo defenso, doncs portarà més temps, que s'han d'operar canvis a Espanya perquè això passi. Llavors, hem de tenir la suficient intel·ligència, la política ser suficientment intel·ligent com perquè la resposta que es doni a tota la gent que ha sortit al carrer i que legítimament vol la independència, que és molt legítim, es donin fulls de ruta que siguin viables i que donin una veritable resposta. Respondre la pregunta que jo crec que el que s'ha fet no ha estat a l'alçada. Crec que el que s'ha fet simplement no està a l'alçada, perquè el resultat, al final... Si prefacim la prospecció que li demanava el 21 de desembre... Si tornen a guanyar forces independentistes, quin ha de ser aquest camí? Bueno, jo crec que si tornen a guanyar forces independentistes, el primer que hem d'aclarir és les que han governat fins ara, què ens proposaran, perquè encara no està molt clar. Però en qualsevol cas, el que nosaltres defensem, i ho va proposar el Xavi Domènech en una conferència, és que cal anar a un nou gran acord català,
d'àmplies majories de desbloqueig de la situació. Sobre la base de què? Per nosaltres és molt clar. Sobre la base, primer, de recuperar l'autogovern, perquè avui, clar, una de les coses que ens ha portat la política del govern, sapiguem que tenim un govern amb tics autoritaris a Madrid, és que ja no tenim autogovern, que el tenim suspès. Llavors, hem de recuperar l'autogovern, hem de recuperar les llibertats de l'autogovern a Catalunya i hem de ser capaços, nosaltres creiem, de fer dues coses. Una, veure si som capaços d'avançar cap a una reforma constitucional a l'Estat per configurar un estat plurinacional i, evidentment, no hem de renunciar al referèndum, que no ho hem de fer de cap manera, però s'ha de lluitar pel referèndum d'una manera diferent a com s'ha fet fins ara. I estan d'acord? Bé, òbviament el que fem a partir del 22 dependrà molt dels resultats del dia 21 de desembre. Jo crec que això és clau, perquè no és el mateix una victòria pírrica i ajustada que una victòria més àmplia. Per tant, ara mateix... Però sempre parlem de majories. Sí. Jo us hi plantejava des de la majoria. Des de la majoria, però les majories poden ser diferents majories, en vots, en escons, dobles majories, etc. I les majories poden ser més àmplies o menys. Jo crec que hem d'esperar a veure què passa el dia 21 de desembre, quin és el veredicte final de la ciutadania, i en funció de quin hagi estat el grau d'acumulació de forces... No es vol mullar. No és que no em vulgui mullar, és que... No, jo li dic, escolti, per nosaltres seguir fent la república que vam proclamar, però hem d'esperar a veure quin és l'aval democràtic, perquè d'això va la democràcia. No es poden fer les coses Jordi, sense l'aval de la gent. Què vol dir seguir fent la república? Expliquem les coses. Doncs construir la república. Ara estem parlant sense saber, repeteixo, els resultats electorals. Però, evidentment, que els partits que estem a favor de la independència, el que no ens podem oblidar és que hi va haver una proclamació. No fa gaire, fa una mica més d'un mes, d'un nou estat, d'una nova república, i no ens n'oblidarem d'això. No ens en podem oblidar, perquè això està avalat per una part important de la ciutadania, i a mi m'agradaria, òbviament, que estigués avalat per encara més gent, i aquesta és la nostra esperança, que aquesta república... Sí, però la pregunta és concretament com es fa. ...quedi avalada per les eleccions del 21 de desembre amb una majoria més gran. Però ens hem d'esperar i hem de veure què passa. Senyor Tremosa, senyora Jiménez. Qui és, jo? Para, endavant. Bé... què passarà? Doncs, si només l'amenaça ja ha fet que més o menys el dia 30 hi haurà 3.000 empreses que han fugit, si es reedita aquest govern, doncs se n'aniran totes. Què pot passar? Doncs el que passarà és que el govern que surti sabran ja clarament que tenen que complir la Constitució. Vull dir, a partir d'aquí tindran que actuar com han vist que funcionen les lleis. Tindran que seguir aquest camí perquè no n'hi ha un altre. Perquè, si no, doncs es tindran que atendre a el que ens passa a qualsevol ciutadà quan no complim la llei, doncs que hi ha mesures perquè tu paguis el que no has fet bé. Llavors, això és el que hi haurà. La Teresa pot respondre una pregunta, ella que el seu partit dona suport al Partit Popular. Bueno, jo ara no estic en cap partit, però... Bueno, no sé. És a dir, cap multinacional europea o nord-americana ha marxat de Catalunya, malgrat que el rei d'Espanya fins i tot va arribar a trucar, segons el comitè d'empresa de SEAT, a Volkswagen perquè marxés. Només han marxat empreses de Catalunya... Això ho dius tu i jo. Jo ho he vist publicat. Jo ho he vist publicat en mitjans seriosos, però és igual, ja ho buscaré. És a dir, hi ha hagut un decret per facilitar la fugida d'empreses i la pregunta és si s'ha fet com a... Jo no vaig a discutir conspiranoies. No, escolta'm, en el cas popular... Però mira els Tous, mira el que ha passat amb la família Tous. Puc parlar, sisplau? Els ha trucat el rei, també. És que és tan evident. És que... No sé. A veure, aquí en la Comissió d'Economia vam preguntar a la supervisora del Banc Central Europeu si era veritat que el govern del Partit Popular va retirar fons, dipòsits bancaris del Popular, dos dies abans de la intervenció. Sembla que hi ha bastantes evidències. Governs regionals, governs locals i seguretat social. Va fer el mateix el govern de Rajoy amb la Caixa i el Sabadell? Ho podria respondre la senyora Teresa? Jo no vaig a respondre... Amenaçant-los per el divendres aquell que necessitava el titular... Però és que no cal, el que estàs dient no cal, Ramon. És que és evident que ningú vol estar en un lloc on pot sortir de la Unió Europea. Doncs deixa'm dir una cosa, els resultats econòmics
o els tràfics de passatgers a l'aeroport del Prat o al Port de Barcelona... Per què han marxat 3.000 empreses? Per què han marxat 3.000 empreses? Han deslocalitzat un domicili social. Ah, això no és no res. Centres això de treball no ni llocs d'activitat. La veritat és que jo o discutim seriosament o... La discussió és seriosa, altra cosa és que puguem estar o no d'acord amb el que està passant. Que tenim opinions diferents. Jo vull contestar la pregunta més directament. Senyor Gambús, fa estona que no l'escolto. Què passarà? Ara li preguntaré directament. Vàries coses. Primer, què passarà si hi ha una majoria independentista? Doncs que tindrem a Catalunya un govern a favor de la independència. Clar. Això és el que passarà. I si hi ha una majoria alternativa, intentarem emprendre cap endavant un rumb diferent. Un govern, sigui quin sigui, sigui com sigui, que estarà sotmès a les lleis, que si vol canviar, com tots volem, i a més nosaltres també volem canviar, i algunes reformes profundes s'haurà de fer en base als mecanismes legals que té cadascun dels sistemes democràtics. Cosa que passa a Catalunya, a Espanya, a França, a Alemanya, qualsevol país de la Unió Europea. Primer. Segon, sobre què és el que es podria fer i què és el que jo crec que hauria d'intentar fer la política catalana. Més enllà de a qui podem culpar o no, crec que és evident que bona part dels consensos polítics interns que tenia Catalunya, que havia construït el catalanisme polític, s'han fet molt malbé durant els darrers mesos i anys. La convivència, que es diu, no sé si la convivència, però els consensos que havien construït la societat catalana, alguns s'han trencat, literalment. Dos, jo no vull culpar, no sé qui es culpa, però l'economia, tothom del sector econòmic amb el que parles, parla de danys sobre l'economia del que ha passat durant els darrers mesos. Em dóna igual, diguem, discutir sobre qui és l'últim culpable. Això és el que molts et diuen, avui sortien les dades... Les vendes de cotxes van pujar a l'octubre. Sí, no, avui sortien les dades sobre consum minorista, avui, i és veritat que pugen a Catalunya, però pugen a la meitat que la resta d'Espanya. O sigui, algunes coses han passat, i no m'interessa, diguem, discutir no de qui és... No és clar l'efecte. Bueno, es parla amb Cercle d'Economia, es parla amb qualsevol de les entitats econòmiques importants d'aquest país, i et diuen que estan molt espantades perquè la inestabilitat política i la inseguretat jurídica, i em dona igual culpar qui, ha creat... Diguem, malestar, fugida, temor en els consumidors. Que tenim les previsions de Funques, que acostumen a acertar bastant, que clar, no són gens bones, per l'any vinent. Parlant de la meitat de creixement. O sigui, sí, per l'any vinent, Funques. Tercer, les institucions catalanes, nosaltres vam advertir durant anys que situant-les fora de la llei s'acabarien fent malbé. I cal reconstruir, d'alguna forma, l'autogovern de Catalunya i protegir-lo entre tots. I crec que per a fer aquestes coses es poden construir amples... Sí, em permet que escolti el senyor Gambús amb tot això que està... Sí, molt ràpidament, amples consensos a Catalunya. Perquè, no sé si es va tirant endarrere per no respondre o... No, i acabaré, i acabo amb una cosa. I per fer això també es pot construir amples consensos per protegir tot això i per construir una nova relació amb l'Estat. I fer un referèndum, que també vull. Perquè abans et deia, referèndums es fan a tot arreu. És cert, però també és cert que mai han canviat les fronteres dins de la Unió Europea i és cert que mai han canviat les fronteres de l'Europa Occidental des de l'any 45. I també això és cert, quan diu molts referèndums. Home, aquest no és el mateix. I que també s'han fet dintre del marc de l'estat de dret de cada país que l'organitza. Jo crec, des del punt de vista i del diputat independent, que no respon a cap partit, que el que necessita... Vostè està dintre del Partit Popular Europeu. Jo formo part del grup. Com a diputat independent, formo part del grup del Partit Popular Europeu, però si haig de parlar de política catalana, parlo com a independent. Segueixo sent membre del grup del Partit Popular Europeu, però perquè la gent d'Olot m'entengui com a diputat independent i la resta de Catalunya. Crec que si guanyen les forces independentistes, doncs tindrem un govern independentista. Si haig de fer cas del que diuen tant candidats d'Esquerra com candidats del PDeCAT, la via unilateral està aparcada, això va a estones i a dosis. Hi ha vegades que surt el raonament de desplegar la república, hi ha vegades que surt el raonament que la via unilateral ha quedat tallada. No m'interessa tant això. M'interessa la reflexió que feia l'Ernest de recuperar majories. Aquí, el 2010, després de la sentència del Tribunal Constitucional, estava al carrer des del president Montilla fins a la CUP. I hem arribat al 2017, on queda Esquerra, el PDeCAT i la CUP, i no tot el PDeCAT que hi havia el 2010. Si no som capaços de fer l'exercici que quan tu parles, Ramon, del 80%, i ja estic d'acord, aquest 80% va molt més enllà del nucli dur de l'independentisme i no som capaços
no m'agrada l'expressió tirar enrere, però de fer la reflexió de tornem a obrir el joc i tornem a fer-nos forts per reclamar coses que són legítimes, perquè el resultat del 21 de desembre, poso del revés, no guanyessin les majories independentistes i guanyés doncs, el bloc del 155, si algú es creu que perquè guanyi el bloc del 155 el problema català es dissol i desapareix, és que és molt sec i està molt equivocat. Per tant, o tornem a recuperar majories molt amples, i quan recuperes majories molt amples, a vegades els objectius dels que van davant i van més de pressa, doncs a vegades aquests objectius s'han de posar al congelador per poder Queden 8 minuts i com que sé que tots tenen coses a fer, tampoc us voldria tenir més estona del compte aquí a la taula, però em sembla que és imprescindible que posem sobre la taula una qüestió que s'està donant aquests dies. Estem a punt de començar una campanya electoral i, com saben, hi ha 8 consellers que estan a la presó i juntament amb un vicepresident, i un altre, el president el tenim a l'exili aquí a Brussel·les, precisament, juntament amb 5 consellers. I jo els vull demanar que, vistes les situacions que hi ha a Espanya i a Bèlgica, i veient que les decisions judicials no són o no es prenen de la mateixa manera a un costat com a l'altre, m'agradaria escoltar quina és la vostra opinió respecte de com s'ha de desencallar aquesta qüestió. Des d'Esquerra Republicana consta que aquesta setmana s'ha demanat que els consellers que estan a la presó puguin sortir-ne per poder participar en les mateixes condicions que la resta de la campanya electoral. Per tant, jo els hi faig aquesta pregunta. Veient quin és el panorama judicial des de Bèlgica i des d'Espanya, creuen que des d'Europa s'ha d'actuar d'alguna manera? O que hi ha de dir Europa? O no hi ha de dir res, tampoc? Jo la meva opinió és... Bueno, no, jo la meva opinió és que les mesures cautelars de la jutge Lamela són una autèntica barbaritat i jo desitjo que surtin el més aviat possible perquè puguin fer campanya electoral, això és evident. I després una altra cosa... Però només perquè hi ha una campanya electoral al davant? No, perquè crec que el Codi Penal no s'hagués hagut d'aplicar en aquest cas. O sigui, a mi em fa l'efecte que el que va passar, que és una declaració unilateral d'independència, em sembla evident que a ulls de la Constitució espanyola és il·legal, però que hi ha un tribunal constitucional que hagués pogut simplement anul·lar-ho, i hi ha molts juristes, com per exemple Martín Pallín, que va ser membre del Tribunal Suprem, que diu que en cap cas, ell diu que no s'hagués hagut de suspendre l'autonomia, jo estic d'acord, però sobretot que no s'hagués hagut d'utilitzar el Codi Penal per perseguir els responsables, perquè això, el Codi Penal no està fet per això. Per tant, a mi em sembla que tant les querelles de la Fiscalia com les mesures preventives de la jutge Lamela són una barbaritat, i a mi em sembla, tinc l'esperança, que ara que s'ha traslladat la causa al Suprem, que és veritat que ha assentat una jurisprudència diferent, doncs tinc l'esperança que puguin sortir. Jo els vull a la campanya electoral per debatre amb ells, però també per una cosa que nosaltres estem dient. No estem d'acord amb el que han fet i volem debatre-ho amb ells per dir-los que no estem d'acord, però no els volem a la presó. Senyor Tremosa? Sí, el 2015 el programa electoral de Junts pel Sí incluïa una declaració unilateral d'independència en cas que el Parlament de Catalunya tingués una majoria per fer-ho. I la Junta Electoral Central no va declarar il·legal aquell programa electoral que en la votació més alta de la història del Parlament de Catalunya, el 27 de setembre del 2015, amb més de 4 milions de vots, va obtenir, juntament amb la CUP, una majoria absoluta de diputats. I pràcticament el 50% dels vots. Els hauríem tingut, possiblement, si el vot per correu, milers de vots no haguessin quedat fora, perquè 2/3 dels vots per correu eren a partits independentistes. Ara trobem aquestes mesures cautelars que són una autèntica bestiesa, no? Per exemple, em deia José Bové que a França qualsevol eurodiputat o qualsevol diputat en qualsevol moment pot anar a qualsevol presó i demanar veure qualsevol pres. Descobrirem ben aviat els diputats catalans i altres eurodiputats europeus que Espanya és com Turquia des d'aquest punt de vista, perquè tot i demanar-ho moltes vegades en molts llocs, en molts diferents, no ens deixaran veure els presos catalans. Per tant, quines garanties hi han de fer una campanya electoral en igualtat de condicions si tenim candidats a la presó? O si se li diu al president Puigdemont que pot guanyar les eleccions, que si torna serà immediatament arrestat? Això què és? Bé, jo la resposta a la pregunta és deixem actuar els jutges. Jo tinc confiança en el sistema jurídic espanyol... I està d'acord amb el que ha passat fins ara? Perdona? Està d'acord com s'ha actuat fins ara? Jo confio en la justícia. No li pregunto si confio o no confio. A veure, estem parlant com si aquí hagués sigut una cosa que ha passat, sense... Però el que s'ha fet és extremadament greu. No, jo de cap manera li vull treure serietat al que ha passat. Hem estat vivint uns anys de mal son per molts catalans, creant divisió entre catalans, divisió entre Catalunya i Espanya, portant-nos a l'empobriment,
amb un munt d'empreses que han marxat, jo em sembla que la qüestió és prou seriosa com perquè s'hagin pres mesures d'una certa importància. Senyor Soler. És evident que posar polítics honestos a la presó per haver complert el seu mandat democràtic... No eren honestos. Mentre ja sabem que hi ha molts polítics corruptes que estan lliures i poden anar a dormir cada nit a casa seva i veure la seva família, és una barbaritat, és una injustícia enorme... I això fa vergonya a moltíssima gent, també en aquests passadissos. Perquè una cosa són les reaccions oficials i públiques i una altra cosa és el que trobes quan parles, quan no hi ha micròfons. Això, el fet de que tinguem presos polítics, que tinguem candidats a la presó... No és perquè fer tronar les pancartes. Que tinguem això, que tinguem aquesta realitat, això és un escàndol a nivell català, a nivell espanyol, a nivell europeu, i això ens fa estar en una situació que aquells que reclamaven garanties de cara a l'1 d'octubre i deien que aquella votació, aquest referèndum, no complia amb cap garantia, imagina't les garanties dels que ens presentem en aquestes eleccions amb el nostre cap de llista a la presó. Això sí que són garanties democràtiques, això és una autèntica vergonya. Primer, nosaltres ja vam dir des del primer moment al Partit Socialista de Catalunya que ens semblaven incomprensibles com mesures cautelars d'un punt de vista jurídic, de la decisió que s'havia pres, especialment amb la meitat del govern, i esperem que s'hagi portat la causa al Suprem pugui normalitzar la situació, fer una campanya amb condicions, amb la major normalitat possible. I això jo crec que és evident. Per altra banda, hi ha el cas dels dos Jordis, i nosaltres vam avisar des del primer moment que ens semblava també desproporcional l'acusació de sedició sobre les manifestacions. Això jo vull ser molt clar i rotund amb aquesta qüestió. A la vegada, també recordar... Breument, perquè ens queda un minut. Que un programa electoral tampoc legitima per fer qualsevol cosa possible. Ara li toca. No, compartim que és una animalada. Les mesures preventives, jo separaria les acusacions de les mesures preventives. La justícia és independent i pot acusar del que vulgui. El que és una barbaritat és, en casos de defensar mandats democràtics, com és el cas, erronis o no, compartits o no, és posar-los a la presó. El que sí que tu també parlaves d'Europa i de com... Deixem fer un rapidíssim apunt. Jo crec que es demostra que no només tenim estats diferents, sinó justícies diferents, i les dues independents, perquè probablement les dues justícies estan fent el contrari del que voldrien els seus governants que fessin. Probablement, tàcticament, el govern del Partit Popular no voldria tenir avui governants catalans a la presó i probablement el govern belga, el govern de l'estat belga, el que voldria és liquidar com més aviat millor l'afer Puigdemont. I precisament les dues justícies són completament... El fiscal general, un cop és nomenat, és independent. I ho saps. No, perquè ho saps. Per tant... Miri, fem una cosa. Hem fet 50 llargs minuts de debat. És lògic que no podíem tractar tots els temes. Són 6, i això és difícil, perquè hem de procurar també escoltar-los a tot. Jo em comprometo a tornar a venir una altra vegada després de les eleccions, perquè quan veiem el panorama, com ens queda, que puguem fer una prospecció de com en poden anar les coses de cara als propers mesos. Estan d'acord? Benvinguts sereu. Podré comptar amb tots vostès? Sí, i tant. Perfecte, doncs els hi agraeixo. Gràcies per ser avui aquí entre nosaltres, que hem fet aquest programa entre les 15 televisions locals privades que s'han volgut sumar a aquest projecte i que, per tant, els han vist a tot el país amb unes opinions que jo crec que són necessàries, que la gent d'allà també vegi que aquí vostès tenen veu, tenen vot i que opinen i que tenen el seu punt de vista. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies des de casa per seguir-nos, gràcies a les 15 televisions locals que han fet possible aquest programa des d'aquí al Parlament Europeu. El compromís és aquest, tornem després de les eleccions. Gràcies i fins la pròxima. Adéu-siau.